moltes persones, el cartell de les festes de Sant Joan de Ciutadella és una icona que volen conservar per tenir a casa seva una finestra que els porti el record de tot el que ha sigut les festes d'un any en concret. La imatge guanyadora d'enguany té l'autoria de Marc Collmoll, un jove ciutadellenc que en aquests moments està a Barcelona, però no trigarà molt a transitar els carrers de Ciutadella. Totes les persones interessades en aquells cartells de les festes de Sant Joan 2018 es poden adreçar a l'oficina de turisme, a la Casa de Cultura i al mateix Ajuntament. Mari Martí és una de les persones que penja a casa seva un cartell de les festes, el més antic que conserva data de 1978, però ininterrompudament en penja un des de l'any 1991. Com va començar aquest costum? I això va començar fa uns quants anys quan la filla meva va feinar. El diari Menorca li van dir que l'Ajuntament mos replegués cartells antics i mos en va replegar un quant, i els tenim tots aquí penjats. Allò que avui és present, demà formarà part de la història.